Paleta tèrmica, pintura i experimentació. Anem a exposar la funcionalitat i propietats tecnològiques de la paleta termorregulable en el seu ús pictòric experimental, descrivint els passos necessaris i els aspectes fonamentals per poder dur a terme aquesta pràctica. Per aconseguir els nostres objectius, seguirem els següents passos. Les pintures són el resultat de la integració i refinar del pigment en aglutinant mitjançant fricció, bé siga manual o mecànica. L'índex de captació dels pigments, la seva relació amb l'aglutinant i concentració, determinen les seues propietats mecàniques i tecnològiques. L'aglutinant és el component més determinant que identifica i defineix cada tècnica pictòrica. A més, les seues qualitats reològiques guarden una relació molt directa amb els models operatius o mecanismes d'acció pictòrica. Per exemple, una alta viscositat es relaciona positivament amb l'adhesió al suport i cohesió amb el pigment i addicions matèriques. Els aglutinants de viscositat elevada, mitjançant un augment de la seva temperatura, poden passar d'una consistència molt espessa, altament viscosa, a un estat de fluïdesa i baixa viscositat, facilitant la seva manipulació sense renunciar al seu poder adhesiu, podent enriquir i multiplicar les seues possibilitats expressives. Hi ha diferents formes i eines per a pintar en calentar o fer intervenir la calor durant l'execució de l'obra. Confusors i espàtules elèctriques, fogons, bufadors de gas i finalment paletes tèrmiques. Això es permet incorporar altres metodologies augmentant la ductilitat i fluïdesa de la pintura, a més d'incrementar la seva capacitat d'assimilar i integrar pigments i o càrregues matèriques, al mateix temps que accelerem el seu assecat. La paleta tèrmica és un dispositiu elèctric amb un termòstat i un regulador. La superfície de treball és plana i està revestida en acer. Les que tenim en el laboratori de pràctiques del Departament de Pintura, per a minorar el risc de cremades, aconsegueixen únicament 80 graus centígrades com a màxim. Per a rentabilitzar millor la seva utilització, col·loquem damunt una planxa metàl·lica on efectuar les mescles, facilitant la neteja i manteniment de l'equip. Sobre ella és possible treballar de diferents formes. Fondre colors en barres sòlides amb una presentació per a usar en calent. Col·locar recipients resistents a la calor i dins l'aglutinant o colors prèviament fabricats, perquè estiguen fluïts i manejables. També podem mesclar i pastar directament sobre ella aglutinant i pigment, o col·locar damunt el nostre suport pictòric i treballar directament. Per a grans empastaments en la pintura directa no afegirem diluent, però amb un mètode per capes pot interessar-nos donar major fluïdesa. Augmentant la temperatura, a més de diluir la pintura, facilitem el joc de transparències i veladures. Per a aquesta pràctica necessitarem paleta tèrmica, espàtules, pincells, draps de cotó i recipients metàl·lics, suports, aglutinants, diluents o dissolvents, pigments i càrregues. Hem triat un suport de contraxapat sobre bastidor, rígids, de grandària reduïda i resistents al calor, per a poder col·locar-lo sobre la paleta i aplicar calor directament. Aquests són els colors que recomanem pel seu bon poder cobrent i colorant, la seva solidesa i compatibilitat entre si i amb tot tipus de tècniques. Com a aportació matèrica podem emprar diferents càrregues inerts, aptes per a pintura experimental. Al realitzar aquestes operacions hem de ser prudents per a evitar cremades, lesions oculars, inhalació de compostos orgànics volàtils o absorció cutània de compostos nocius. Per això és indicat disposar dels següents equips de protecció individual. Per a manipular l'equip es necessita guants aïllants o un drap que es protegisca de la calor quan siga necessari. A més, en funció de la toxicitat potencial de la pintura que anem a fer, recomanem usar ulleres de protecció bilateral, guants i màscara de protecció adequada per a compostos orgànics volàtils. Serà necessari renovar l'aire. En aules i laboratoris farem ús del sistema de protecció col·lectiva. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. Tingues disponible sempre i consulta les fulles de dades de seguretat de les matèries primes.
A continuació s'indicaran els passos a seguir per a dur a terme aquesta pràctica. En primer lloc, preparem el material i equip. Amb la paleta apagada, comprovem el seu correcte estat i repassem la neteja de la seva superfície. Col·loquem damunt de l'aparell la planxa de metall neta. Connectem l'interruptor de la paleta i s'encén un pilot i ajustem el regulador fins a la seva posició màxima perquè calenta més de pressa. Després ho podem anar condicionant a la temperatura desitjada. Esperem una estona i amb el drap doblegat comprovem l'augment de la temperatura en superfície. És important no tocar la superfície directament per evitar cremar-se. En el centre de la paleta col·loquem una quantitat de pigment blanc distribuint-ho en forma de monticle. Ens equipem amb el material de seguretat, ulleres, guants i màscara. Fem un xicotet buit en la part superior amb una espàtula colzada. Afegim a poc en el buit quantitats xicotetes d'aglutinant, mesclant amb l'espàtula. El pigment absorbirà començant a formar una massa consistent. És convenient començar amb la menor quantitat possible per a impedir un excés d'aglutinant. Cal considerar que en estar calent admetrà més quantitat de pigment que si farem la mateixa operació a temperatura ambient. Si ho necessita, sempre podem afegir aglutinant i continuar pastant. Quan considerem que ja la tenim, depositem el color en el seu lloc de la paleta. Netegem el centre i tornem a col·locar un altre monticle del següent color, afegint i mesclant aglutinant, fins a completar el pastat. S'elaborarà cadascun des del més clar cap al més fosc, encapçalant amb el blanc i seguint l'ordre de la paleta tonal, blanc, grocs, rojos, terres, fins al negre, fent la quantitat que volem cadascun. Únicament haurem de netejar el centre de la paleta, els utensilis i eines en els canvis de color. Anem pastant i col·locant-los en el seu lloc. Quan ja tenim tots al voltant, usarem el centre per a mesclar i diluir els colors en calent. Anem treballant i pintant en els nostres suports, aplicant la pintura. En aquest cas, una pel·lícula gruixuda, molt matèrica, on apliquem després un esgrafiat i una veladura blava. Elaborem diferents mescles i games, més o menys concentrades, fins a consumir la totalitat de la pintura. Apurem en la mesura del possible per aprofitar els materials i facilitar la neteja. Com a dissolvent usarem només essència de trementina que en cap concepte mesclarem amb altres agents de neteja com a sabons o detergents concentrats. En acabar, netegem a consciència amb l'aparell a una temperatura moderada, impregnant un drap amb una mica de dissolvent i fregant la superfície de la planxa metàl·lica. Apaguem l'equip i el desconnectem de la xarxa elèctrica. Posteriorment també repassem la superfície de l'equip i evitarem llançar al desguàs qualsevol sobrant de pintura. En funció de les nostres necessitats, podem anar variant i regulant la temperatura de la paleta durant el procés, augmentant i reduint la consistència. En una pràctica experimental sempre recomana provar cada color acabat sobre un foli blanc. Ha de tenir una aparença suau i evitar un excessiu halo oliós al voltant. Hem vist una manera d'elaborar pintures manipulant i intervenint en les seues variables experimentant mitjançant l'ús d'una paleta elèctrica. Durant el treball mai haureu de menyscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs en independència.